Les, les dues taronges les posarem dins de l'aigua. La pell de la taronja té uns forats petits que es veuran en microscopi. Este ple d'aire i la pell de la taronja sembla com si fos un flotador. I per això la taronja amb pell s'aflota i la taronja sense pell s'esponja.